Per desgràcia, és la mateixa cantinela, no totes les setmanes, però bastantes setmanes, on l'equip fa bé, fa coses per guanyar el partit, quan fem com l'altre dia que mereixem o no mereixem guanyar, perdem, i quan fem partits per mereixer guanyar no els guanyem. Aquesta és una ràbia. Jo crec que les jugadores han estat molt bé, han fet un gran partit contra un rival que fa menys d'un mes ens va passar per sobre, encara que el resultat va estar molt ajustat fins al final, però que avui jo crec que hem portat el pes, que hem tingut més ocasions, i que dos jugades molt aïllades, no m'agrada parlar de sort perquè no crec gaire en la sort, crec en el treball, però un remate que amb l'exterior ja nota l'escaire i l'altre, pues, una errada que podem tenir tots de Kelsi, que ha fet un molt bon partit, ens ha condemnat, i les que hem tingut nosaltres doncs no hem tingut aquesta capacitat o aquesta qualitat per ficar-les, a part d'algun penal que jo crec que ens hauria apropat en el marcador. Però sí, realment molt content del treball de les jugadores. És envejable en la situació que estem, les ganes que tenen, amb un 0-2 fins al final han estat lluitant, i no ens queda un altre. Nosaltres sabem que els resultats són molt dolents, que no està sent la temporada que tots volíem, però l'única manera que tenim de reivindicar-nos és en el camp i fent partits com el que hem fet avui, per intentar guanyar i perquè la gent ens vegi, la gent que ha vingut a veure el partit, la gent que ha vist el partit des de casa, que vegi que aquest Espanyol lluita i lluitarà fins al final. Que fins que no estigui tot decidit, ho continuarem treballant com jo crec que ho hem fet avui, que jo crec que hem merescut passar de ronda. Un poco triste por lo que se da en el resultado. Como pudieron ver, son dos goles que el primero la jugadora, digamos que lo coge de una manera extraña y lo mete en el ángulo, nada que hacer, y el segundo pues otro error. Pienso que nosotras mismas cometemos los errores para que el otro equipo nos marque. Dimos todo hasta el final, intentamos, luchamos, jugamos a lo que jugamos, para lo que entrenamos, obviamente con la ilusión siempre de salir adelante, de ganar, y bueno, hoy no se nos da por la oportunidad y se nos escapa la copa, pero hay que continuar, mañana a seguir entrenando, a seguir mejorando y con la ilusión de quedarnos en primera. Entrenamos día a día para ganar, es la mentalidad que tenemos, esa fuerza interior que nos caracteriza, y bueno, hacer un buen partido, sacarlo adelante y tener la fe. Yo soy una mujer que confía en Dios, que confía en mi equipo, que me entrego 100%, estoy acá para aportar y lo que te digo, tener fe que ya se nos va a llegar el momento.